El Club Vidalba és una entitat sense ànim de lucre que organitza activitats esportives i de temps lliure per a persones amb capacitats diferents. Es practica natació, karate, petanca, atletisme i bàsquet. El club funciona des d'abril de 1994. Els valors: les ganes de millorar, l'esforç, la constància i l'alegria dels joves. Compartir vivències. Créixer com a persones i com a entitat.